La companyia valenciana Mercadona ha decidit incorporar del juny al setembre d'aquest any a 250 persones pels 31 centres que té a la demarcació de Girona. A tot Catalunya, la cadena ha decidit contractar fins a 750 nous treballadors que cobriran la campanya estiuenca davant la previsió de creixement de la indústria turística a tot el país. L'objectiu, segons l'empresa, és oferir un bon servei als clients, tot i l'increment d'activitat i consum que es produeix durant aquest període de l'any, incorporant personal per a totes les seccions habituals del servei. El salari mínim que cobrarien totes les persones contractades per a aquesta temporada serà de 1.109 euros nets al mes. Una quarta part dels beneficis de la companyia aniran destinats a compensar una prima per objectius. L'any passat, aquesta prima va ser de 277 milions d'euros que l'empresa va repartir entre els treballadors.